L'OM TV continua a les festes majors de Picassent, avui en el dia gran, en la processó de la Mare de Déu de Vallivana. Vivim els moments finals d'esta processó. Tira, tira. La pata de la valla, la pata de la valla, la valla.
prendre el pa. Anem a fer així una virgueria. Sí, senyora. Se teniu que quedar encarats a la carxofa. No perdeu el pa. Darrere mateu un poquet. Darrere més. Que davant més. Davant, sigueu més. Aneu rodant, de poquet a poquet. I ara, conforme esteu, si se perd el pas i molt d'esmanyet, enrere. Diu, Si se perd el pas. home, però si demà... En uns instants començarà el cant de la carxofa en este dia de la Vallivana.
Fins així un nou directe de l'OM TV en estes Festes Majors 2018.